Bon dia, bona tarda, bona nit, depenent quan ens escolteu, i benvinguts a La Bona Vida. Avui conversem amb una persona, i he de dir que amic, ja que són bastantes les coses que hem compartit durant una etapa de la nostra vida, que molts poden pensar que coneixem bé, però que guarda darrere el seu nom moltes etapes que avui ens explicarà i que molts no saben i ni tan sols s'imaginen. Avui visitem a la persona que està darrere de la pàgina amb més seguidors de la ciutat. Avui tenim amb nosaltres en Joan Mangas, un noi de 26 anys que té a les seves mans el compte d'Igualada News, amb més de 25.000 seguidors. Però no només això, el Joan també va ser responsable, fa uns anys, d'un famós compte de Twitter anomenat Football Leagues Spain, en el qual va arribar a destapar algun que altre escàndol. Amb ell conversarem d'aquesta afició que té per dirigir comptes a les xarxes socials, però també repassarem com ha estat el seu camí fins aquí, què l'ha motivat a crear aquesta pàgina i quins són els seus pròxims projectes. Durant la xapa del Mateu escoltarem la seva reflexió sobre la xafarderia i comentarem escoltant el punt de vista del nostre convidat. Per què ens agrada tant el Marujeo? Finalment acabarem amb el nostre quiz de cultura general on ens posarem a prova els coneixements del Joan sobre moltes coses molt més divertides i on ens ho passarem superbé. Ens ho passarem molt bé, Joan. Tu tens ganes de passar-ho bé? Sí, content de ser aquí. Així m'agrada, doncs som-hi. Escolteu-nos i coneixereu a persones que no sé si us podran canviar la vida, però potser sí, una mica al dia. Passeu, passeu i benvinguts a La Bona Vida. Ha arribat just en el moment en Hem de dir que ho he fet 3 vegades, però, Sí, sí. Però ha anat bé perquè les anteriors t'havies equivocat amb l'edat. Exacte. Sabem que en tens 26. Correcte. Tot és un procés per arribar on som. Tot esforç té la seva recompensa. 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 Avui estic malament, eh? Avui estic malament. Sí. Que tens Joan, ressaca. m'estàs posant nerviós avui. Vas de ressaca o... Jordi? Vas fer festa ahir? Bueno, he de dir que és diumenge al matí, per tant, Sí. podem parlar-ne, no? Podem parlar-ne. Escolta, Joan, pregunta obligada, la primera de totes. Què és per tu la bona vida? Ostres, per mi la bona vida és no tenir preocupacions. Llevar-te al matí i no tenir preocupacions. Anar fent el dia tranquil·lament, quedar amb els teus amics i acabar el dia sense haver-te alterat. Estar tranquil, un estat tranquil d'un mateix. Que les pulsacions no pugin. Que no pot baixin, També. perquè si no et mors, però que no pugin. Sí, últimament, per exemple, doncs els aficionats del Barça, el que és la bona vida, acatem poc, perquè el que són les pulsacions... És complicat. Sí, la veritat és que no ho tenim gaire bé, no ho tenim gaire bé. Bona resposta, no l'havíem tingut abans, aquesta resposta. O sigui, jo crec que totes les respostes respecte a la bona vida tenen com una tònica general, no? Però la preocupació de tranquil·litat... La majoria té la paraula és amics, també, eh? Amics també. A vegades ho parlo jo amb els meus col·legues i em surt la paraula amics. Està bé. Jo hi tenia un cubo de gel amb una calçotada plena de birres i vaig pensar, uah, és que això és Això és bona la bona vida. vida. Això també Això és la bona vida. vida. Oi que no tenies preocupacions? en Cap ni aquell una, moment? cap ni una. Cap ni una, molt bé. Bona resposta, Joan. Som-hi. Resposta certa. Sí, donem un punt. Tu ets politòleg. Efectivament. Com és que ets politòleg? D'on et ve aquesta afició per la política? T'hi has posat molt últimament, per tant, d'on et ve aquesta afició? Quan vas decidir ser politòleg? Doncs jo quan era més petit deia que volia ser astrònom, primer. En el seu moment em fascinava tot el que era el cosmos, l'univers, saber d'on venia l'existència, els planetes, no? Com era possible que jo pogués veure un planeta no sé quants mil milions d'anys llum i el veiés amb llum, però que resulta que aquell planeta ja no existia. Em fascinava molt el tema del cosmos. I més o menys per segon, tercer d'ESO, no em preguntis en quin moment, vaig decidir que no volia ser astrònom perquè la física em resultava molt complicada. Tercer d'ESO comença a fer física i vaig veure que la cosa era molt difícil i en canvi, no sé, la política m'agradava, m'atreia, em semblava interessant, també m'agrada tot el tema de la informació, les notícies, i la política, vulguis o no, hi va molt lligada. I per tant, des d'aquell moment vaig tenir molt clar que volia estudiar ciències polítiques. De fet, quan vaig acabar batxillerat, vaig haver de fer la selectivitat al setembre. Vale. I vaig aprovar, no vaig treure molt bona nota i la nota no m'entrava per entrar a ciències polítiques. I en aquell moment doncs, tenia l'opció, per exemple, de fer gestió pública, que és una carrera bastant relacionada i on sí m'arribava la nota. Però... Què fas a gestió pública? Que no l'he sentit mai, aquesta. Bueno, jo crec que està molt relacionat directament amb la gestió de les D'ajuntaments i polítiques tal, públiques. no? Sí, l'administració. Vale. I no vaig voler. O sigui, no vaig voler començar una altra carrera i vaig preferir esperar-me un any, tornar-me a preparar per fer una altra selectivitat i aleshores sí puc entrar a ciències polítiques perquè era el que volia. O sigui, no em sortia a compte avançar-me un any per les presses i deixar doncs, de banda una cosa que em venia molt de gust fer, Ben fet. que era ciències polítiques. Molt I bé. vaig aprofitar doncs, per fer un mig grau superior d'informàtica
i que vaig pensar que la informàtica és una cosa que dura per tota la vida i sempre serà. Bueno, i que t'ha anat bé segur el tema de la informàtica, deus aprendre coses noves segur en aquests cursos. Sí, bueno, una mica a la base de programar, tot i que no ho faig servir, entens una mica no, com funcionen els ordinadors, els sistemes... Bueno, jo crec que és una d'aquelles coses que no s'obren. Sí. Molt bé, Joan. Escolta, però entrem en matèria, vale? Aquí t'he al teu passat, jo és que has estat posat en política, però a mi el que m'interessa més és arribar on estem ara, que és a Igualada News, no? Però sí que abans d'això, tu vas gestionar una sèrie de comptes a Twitter, sobretot, relacionats, anomenats Football Leagues Spain. També vas fer un d'humor culer, no? L'humor culer, la MSN culer, sí. Tot això era una miqueta com un banc de proves per tu, de veure què et sortia al Twitter, o per què ho feies? Per què tenies aquests comptes? Sí, o sigui, fins i tot anteriorment jo havia tingut comptes a YouTube. Jo m'havia dedicat, i de fet podria dir que hi vivia durant un temps penjant vídeos a YouTube. A tu et pagaven? Et pagava YouTube? YouTube no directament, o sigui, és una època anterior, Penseu que jo en aquesta època era menor, jo tenia 14 anys. Hòstia. I no em preguntis com vaig descobrir que dedicant hores i penjant vídeos a YouTube podia tenir ingressos generosos, però el que passa és que jo tenia 14-15 anys, per tant necessitava l'autorització dels meus pares. I aleshores vaig estar 2-3 anys penjant vídeos a YouTube. De què? Jo tenia canals esportius i aleshores jo quan arribava el cap de setmana em feia una agenda de quan hi havia el Gran Premi de Fórmula 1, els partits de bàsquet importants, els partits de futbol important, i aleshores jo penjava resums d'esdeveniments esportius a YouTube. Però com els locutaves tu o eren muntatges d'imatges d'arxiu i anaves comentant? Bueno, jo gravava els partits i després els editava i feia fragments i tallava i feia resums. Hòstia, Els típics highlights que s'han dit Sí, sempre. sí, tal feia aquestes coses. Aleshores treballava per una empresa russa que ficava moltes facilitats perquè la gent pogués tenir ingressos a través de la publicitat. I com hi contactes amb aquesta empresa? O sigui, com un xaval de 14 anys li donava... Li ve el cap, no, vaja, parlar amb aquests russos, que potser... Com ho fas? Bueno, perquè hi ha el pas d'emprenedoria aquí també, no? Sí, parlant amb gent del sector que et recomanaven que aquesta empresa ficava moltes facilitats, que els pagaments eren correctes, que no hi havia problemes, i bueno, coneixent gent que feia una mica el mateix que feia jo... Amb una edat molt més avançada que la teva? Sí, gent de 25, 30 anys, etc. I que em van recomanar fer-ho amb aquesta gent i vaig estar 2-3 anys penjant vídeos a YouTube. Però va arribar un moment on el tema dels drets d'autors i el tema del copyright, YouTube i les empreses es van ficar les piles. A mi això em va suposar un problema perquè, òbviament, el contingut que jo penjava no era meu i jo ho sabia des del primer dia i abans de tenir problemes ho vaig deixar. I aleshores va ser quan ja vaig començar a anar cap a Twitter i a començar a tenir canals perfils de futbol, que en aquest cas ajuntaven dues coses que m'agradava, que eren el futbol i les xarxes socials. Humor culer era més tema del Barça, no? Entenc, i material culer de l'actualitat esportiva del Barça, però Futbol Leagues no. Jo tinc entès que Futbol Leagues tries bastant tema relacionat amb el frau fiscal de l'època, no? Entenc? Sí. No et caurà el gat. No. A veure què podem fer. Sí, a veure, amb el tema del Futbol League sempre hi ha hagut una mica de confusió. És a dir, Football Leagues és el nom que van rebre unes investigacions d'una xarxa de periodistes que es diu EEC Network, on hi havia diferents mitjans com poden ser el Der Spiegel, a Alemanya, al Mundo... Era un tio portuguès, tinc entès, no? Sí, el Rui Pinto va ser un tio portuguès que va fer una filtració de dades i que va compartir molts escàndols del món del futbol, sobretot escàndols econòmics. Aleshores, quan va sortir tot això del Football Leagues, jo vaig valorar que no hi havia cap espai que centralitzés tota la informació. És a dir, el que et dic, hi havia la xarxa aquesta de mitjans, però si tu volies llegir una notícia havies d'anar a entrar al Mundo i llegir-ho. Que aquesta exclusiva la tenien els alemanys, havies d'anar al seu mitjà i llegir-ho. Amb els italians, els portuguesos, una mica el mateix. I vaig dir, ostres, fes un espai, Joan, un lloc on centralitzar tota aquesta informació i on puguis parlar única i exclusivament d'aquest tema, perquè em sembla interessant i crec que se n'ha de parlar. I aleshores va ser quan vaig obrir el canal aquest de Twitter. I recordo que va ser molt ràpid, perquè en una setmana i mitja o dos potser ja tenia 10.000 seguidors. Vull dir, va ser un creixement... Simplement el que fes anar als diaris, agafar les notícies i tu centralitzar-les amb el teu compte. Sí. Vull dir, és cert que també parlava amb els periodistes d'aquests mitjans, amb gent d'Alemanya que havíem tret les notícies, i em ficaven una mica al corrent al dia, m'avisaven quan hi hauria una notícia per jo també estar-ne al cas i compartir-ho, però jo avisava, és a dir, no era un compte oficial. O sigui, jo senzillament em dedicava a centralitzar aquesta informació. Vas fer alguna tasca de recerca? Vaig tenir un blog. Football Leagues va arribar a tenir un blog i allà s'hi van arribar a fer entrevistes, fins i tot. Vam entrevistar gent de Gesta, àrbitres, diferent gent del món,
perquè poguessin donar la seva opinió al respecte i jo compartir l'opinió que... No eres tu sol, entenc, doncs. A Futbolista Spain no eres tu sol, o sí? Has dit BAM? En general jo sol, però sí que és cert que hi va haver una època que m'ajudava un periodista espanyol que es diu Fonsi Loaiza. Vam estar, un petit període vam estar junts portant el compte, però després se'n va desentendre i vaig seguir sol. I aquí vas tenir temes bastant complicats. Va coincidir amb l'època del Messi, no? Que devia que pasta Hisenda. Va coincidir amb el Bartomeu, que tenia problemes, també. Sí, amb el Cristiano va ser un dels casos més sonats, també va tenir problemes. Vas arribar a tenir algun encontronazo, alguna cosa a explicar o què d'aquesta gent? A veure, jo no donava exclusives, però sí que és cert que n'hi havia algunes que les feia grans, que ajudava a compartir-les. I això doncs, va fer que en moments puntuals doncs, sí que hi hagués gent que m'escrivís o que em contactés, que em parlés. I què et deien? Bueno, hi havia gent que ficava en dubte que s'hagués d'explicar, hi havia gent que qüestionava el tema de la presumpció d'innocència, que és una cosa que jo mai vaig ficar en dubte, i que la respectava de tothom que estava implicat d'alguna manera en algun cas, Però bueno, sempre molesta. També hi havia gent que creia que se'n podia aprofitar del perfil per atacar altres contrincants. Quina gent estàs? M'agrada que diguis gent, però anem a entrar una miqueta en tema. Quina gent estàs parlant? A veure, bueno, hi van haver converses interessants. Els missatges privats d'aquell Twitter jo crec que encara les podia recuperar. Per exemple, una de les persones amb qui, no diré sovint, però que alguna conversa s'havia tingut, és l'actual president de la Lliga Espanyola de Futbol, Javier Tebas. Amb el Tebas havíem tingut alguna que altra conversa, sobretot el que sortia publicat. No diré el què, perquè desvetllar el que diuen els missatges privats ara mateix no sé si és delicte, per tant s'ha d'anar en compte. Després, si voleu fora càmeres, us ho puc ensenyar, però sí que recordo que el Tebas era una de les persones que m'escrivia. Pablo Iglesias, també. Sospito que l'Iglesias es va confondre i es va arribar a pensar que era un compte molt oficial dels mitjans de comunicació i per això escrivia, i en cap cas sabia que era un compte d'un xaval que tenia 18 anys que es dedicava només a volcar informació. Entenc que aquesta gent que et contactava o que parlava no era la persona en si, sinó que era la persona que gestionava el seu community manager, etc. O creus que era ell? El Tebas, per exemple, n'estic bastant convençut que era ell per la forma d'escriure i per les faltes d'ortografia. Perquè era curt. Era curt, seguríssim. Bueno, tenia una manera molt col·loquial d'escriure i alguna vegada algun to més agressiu, perquè recordo una vegada que vaig penjar una fotografia d'un camp de futbol on hi havia una afició que exposava una bandera franquista i jo ho vaig compartir. I recordo com va escriure i em va dir que això que estàs publicant és mentida. Et demano i et sol·licito, per favor, que ho esborris, dona'm un correu que t'envio l'autèntica i la bona. I em va donar el seu correu personal i em va enviar el correu amb la foto i li vaig dir, tens raó, disculpes, i vaig esborrar la foto. Joan Mangas té un correu personal de Javier Tebas. Sí, però l'hauria de buscar, perquè el tinc amb un correu electrònic on fa molts anys que no hi entro. Bueno, però sí. Li podríem escriure alguna broma. Podríem. Home, ara està animat amb el Barça. Exacte. Ara no tindria tantes bones formes. M'agradaria veure que si ell està també tan emmerdat com està el Barça. Estic segur que té coses darrere que no vol tenir. Molt bé. Aquests comptes on han anat a parar? Els vas eliminar, els vas vendre? Perquè entenc també que és una... Jo entenc entès que quan tens un compte amb molts seguidors hi ha ofertes de vendre aquell compte per després fer alta materials, fins i tot. Els has arribat a vendre o plantejar-t'ho o els has eliminat directament? Mira, per exemple, un compte a YouTube el vaig vendre directament. Quan jo vaig considerar que ja no podia seguir penjant vídeos, ni per temps, perquè, òbviament, parlem que hi va haver una època que hi dedicava 8 hores al dia, com si fos una feina, pràcticament. Ni per temps, i per lo que us he dit del tema dels drets d'autors, sabia que si seguia podia tenir problemes, vaig dir, escolta, no m'interessa, jo no en faré res més, i me'l vaig vendre. El vaig vendre, crec que va ser per 500 euros, a una gent que es van dedicar a penjar contingut de bola de drac. Ben vengut, Ben vengut, he de dir que està Van veure que el tipus de subscriptor ja els hi funcionaria. No ho sé, no els hi va anar molt bé, crec que els hi van tancar el compte amb ells per drets d'autor i no va funcionar. I, per exemple, aquest del de Football Leagues, no, aquest ho vaig esborrar tot, li vaig canviar el nom i ja està, el compte existeix, però no, si algú el troba veurà que no hi ha res, perquè vaig considerar que era una etapa on s'havien penjat moltes coses, però que ja no era una etapa actual i per tant, borrón i cuenta nueva. Vull dir que però el compte existeix. Mai millor dit. Sí. Evidentment, estem parlant d'alguns comptes que havien tingut molt èxit, no? Però podem dir que tens 64.100 seguidors a Twitter. Jo vull saber com ho gestiones,
perquè evidentment ets una persona pública, per tant, tot el que tu penses ho veu molta gent, però sobretot en quin moment ho petes? En quin moment tu tens aquests seguidors? Et dones a conèixer a través d'un altre compte? Surts a algun lloc o surt alguna notícia teva i et dones a conèixer? Com rebentes d'aquesta manera? Bueno, com has dit al principi, sempre m'ha interessat molt la política. Aleshores, jo sempre havia estat a Twitter parlant de futbol i parlant del Barça, però mai havia agafat i havia fet un compte amb el meu nom i m'havia dedicat a dir el que jo pensava, el que jo creia i parlant de l'actualitat política. Aleshores, quan hi ha tot el moment del referèndum, l'octubre del 17, 2 mesos abans decideixo fer el canvi, no? Que era el moment en què veia que el de Football League ja s'estava acabant, no? I de dir, ostres, no nou projecte de xarxes socials, però sí d'alguna manera buscar una altra forma de divertir-me o de passar-me amb les xarxes. I vaig dir, bueno, Joan, després de 4 o 5 anys tenint comptes que si Football League Spain, que si Futbol TV, que si l'humor culer, que si no sé què, fes un compte que sigui amb el teu nom, Joan Mangués, i comença a dir el que penses sobre la política, perquè a més en aquell moment feia un any que ja estava estudiant Ciències Polítiques. I aleshores va ser això, vaig començar a obrir-me el compte, també era un moment aquí d'efervescència política total, Totalment. on diguessis el que diguessis tenia R bombori i era fàcil... El CDR ja compartint i tot, etc. Exacte. Sí. Estàvem tots molt més enxitxats en aquest sentit i això, i anar fent tuits, anar fent fils. Recordo que hi va haver una època que em va donar per fer fils a Twitter, denunciant doncs, des de manipulacions a la premsa espanyola, assenyalant els partits polítics les manipulacions que feien, i això va agradar molt, o sigui, recordo algun fil amb 20 i pico mil retuits, vull dir que van funcionar molt bé, i anar dient la meva. També és cert que, per altra banda, és que les dates ja em veien una mica, el 18, a principis del 18 em van denunciar sindicats de policia espanyola pel tema del cas del Manter de Madrid. Això també va generar rebombori, també va fer que gent em conegués i em seguissin. Es va acabar arxivant, crec, oi? Es va acabar arxivant. Vam denunciar que era llibertat d'expressió, pura i dura, i ens van donar la raó. Van dir que A canvi tu reps alguna mena de pagament per danys morals, ni que sigui? Perquè tu t'han denunciat per alguna cosa, no? Sí, no, què va. O sigui, jo vaig tenir la sort en aquell moment de fer un Verkami per demanar diners per finançar-ho econòmicament, perquè no només eren... La defensa, vols dir. Sí, no només era l'advocat, també en aquest cas era pagar el procurador de Madrid, pagar els bitllets AVE per anar a Madrid, perquè no em van voler deixar declarar aquí a Igualada en videoconferència, volien que anés sí a Madrid, i tot això eren unes despeses econòmiques que a mi en aquell moment no m'anaven bé. O sigui, jo treballava en una escola i cobrava 150 euros al mes, que em donava pels meus gastos i poc més. I tots aquests diners els vaig destinar amb això, amb la defensa, i un cop ho van arxivar, res de res. O sigui, cap a casa, gràcies, i ja està. Cap a l'esquena i vinga. Exacte, literal, vinga. Una pregunta, si amb la compte de futbol havies fet servir com un nom random, per què després quan et fiques a parlar de política ho fas des del teu nom? En quin sentit? Què vols dir? Que al compte hi havia el teu nom, no?, a Twitter? Sí. El d'aquest, però abans ho havies fet servir Football League o alguna cosa així? Sí, Football League Spain, sí. Per què de cop parlar des de tu? Bona pregunta. Crec que perquè eren opinions molt més personals. O sigui, abans era un rol, una tasca molt més informativa. És intermediari, potser, no? D'agafar notícies i posar-les allà, i aquí dones el teu punt de vista. Exacte. Era una eina abans, no? Era una eina de difusió, però que no de coses que feia jo ni de coses meves. En canvi, el compte aquest de Twitter doncs sí que em representava molt més, perquè si en un moment donat volia compartir temes personals, podia fer-ho també, perquè era el meu compte personal, al final. Molt bé. Es va donar denúncia, fa poc també et van denunciar per un tema d'unes pintades al Consell Comarcal d'Igualada. Correcte. Tens un article, a Crònica Global, de l'Espanyol. Amb Crònica som amics. Tens un article gegant, o sigui, tens amb la teva foto un gran, val, i on la Crònica Global res que posa parir, et mata en aquell article. I amb mentides, també. Segurament. Com es porta això? Com es porta que t'ataquin d'aquesta manera a nivell de mitjans públics? Doncs, a veure, jo et diria que des del 18, des que vaig començar a tenir seguidors, i això és un tema que he parlat amb gent que li ha passat més o menys el mateix, tot el que són així pamflets, que li diria digitals, subvencionats per l'extrema dreta, tenen devoció i facilitat per anar a buscar gent així, que al final no tenim una superestructura al darrere per defensar-los i que difamar-nos surt molt gratuït, perquè jo no em puc permetre ficar-los una denúncia per difamacions. Jo crec que ells ho saben. I per tant, doncs... Ho fan i es queden amb les magnetes. Sí, jo m'enfado molt, faig els tuits enfadant-me, però d'aquí no passo. Jo crec que al final s'accepta.
sigui, és com un rol de dir, ostres, vols donar la teva opinió a les xarxes i significar-te molt amb una línia ideològica? Doncs malauradament al camp aquest de batalla toca aguantar segons què. I això inclou, doncs això. També t'has discutit amb la Pilar Rahola. Més una vegada, sí. Què fa més mal, que t'ataqui Crònica Global o que t'ataqui la Pilar Rahola? Què molesta més? O què fa més mandra? Que fa més mandra la Pilar. Perquè en el fons saps que hi ha gent que segurament que et defensaria amb el tema de la Crònica Global, però amb la Pilar no. Però amb la Pilar no, perquè, doncs, bueno, dintre de tot esteu asseguts en un mateix barco. És una mica la Brena Esteban de Catalunya, jo la veig. La Pilar, sí, estic bastant d'acord. Em fa molta gràcia. És una senyora que té la capacitat aquesta d'anar mutant. Ara la veiem com a escriptora, ara com a periodista, però s'ha de reconèixer que com a comunicadora és de 10. O sigui, tant de bon tinguéssim moltes més i d'altres colors les aprofitaríem segur, però no les tenim. El 10 de novembre, ara ja anem a el que t'ha portat aquí sobretot, perquè crec que és el que més interessa a la gent a nivell d'actualitat, d'acord? El 10 de novembre reconeixes l'autoria d'Igualada News, després de que el PSC ho tragués com a notícia, no? Com es porta això? Com es porta el tema d'Igualada News? Com es porta el tema que t'ho treguin sense que tu vulguis? Com es porta... Com gestiones que sigui una pàgina de 25.000 seguidors a la comarca? Jo he vist que tu et defineixes com una pàgina d'informació, d'acord? Entenc que vols fer una tasca semblant que feies amb Futbol League Spain, és a dir, d'agafar notícies i explicar-les, no mitjà de comunicació. Com ho gestiones, això? Sí, o sigui, que havia de dir en algun moment que era jo, i jo això ho tenia bastant clar. Més que res perquè al final la comarca és gran però a la vegada és petita, es coneix tothom, i vulguis o no, jo ja era conscient que hi havia gent que ho sabia o que ho sospitava. I al final un compte de 25.000 seguidors parlant de la comarca i d'Igualada cada dia, al final la gent voldria saber qui era obvi. L'únic que jo volia decidir de quina manera i el quan. Quan a mi m'anés bé i fer-ho de la manera que jo considerés comunicar-ho. És més, alguna vegada havia pensat si havia de fer algun vídeo explicant, escolteu, mira, sóc jo, tal, no? Humanitzar al final el perfil, ficar-li cara i nom i seguir fent el que feia. Per això em va molestar que ho fessin com es va fer, a part d'una manera que no vaig entendre. Crec recordar que es va relacionar la pàgina web d'Igualada News amb la pàgina web d'una empresa que jo havia tingut. Com sabreu, Igualada News, pàgina web, no en té. No. Per tant, em va sobtar. Però és això, jo volia controlar el moment del com i el quan. Per salut mental, tinc entès, oi? Ho posa a la teva carta. La teva carta dius que t'agradaria... La carta on tu reconeixes l'autoria, no?, després d'aquest article que surt del PSC. Tu dius que per salut mental tu volies desconnectar, tinc entès, no? Quan acabés Igualada News, no rebre trucades i que per aquest motiu tu deixessis fer-ho després. Correcte, és a dir, jo, abans de que es digués que era jo, com aquell que diu, sortia de la pàgina d'Instagram i a mi ningú em molestava, a mi ningú em deia res, escolta això, a veure si pots publicar això o l'altre, que no molesta, que ja m'agrada, però sí que hi ha moments on vols desconnectar i no vols rebre cap input sobre aquest tema, no? Apartes el tema i ja està. Clar, en el moment que se sap que sóc jo, doncs hi ha hagut gent que per temes Igualada News m'ha escrit missatges privats a Instagram, a mi personalment, missatges privats a Twitter, m'han escrit correus electrònics al meu compte personal, m'han obert per WhatsApp també i m'han demanat coses que no em molesta, però clar, és perdre una mica el control de quan vols aparcar el tema. La teva jornada laboral no s'acaba ara. Sí, que al final no és la meva feina, això. Jo això ho feia perquè em venia de gust i ja està. En tens rendiment econòmic? Ara he començat. Vaig dir, ostres, ja que t'han putejat i t'han volgut, perquè al final no ens enganyem. No sé si recordeu l'article com va anar, perquè això va denunciar el Partit Socialista. Just després de que... L'objectiu era carregar-s'ho. Vam treure fins i tot un comunicat demanant-li a Esquerra Republicana que donés explicacions a l'Alba Vergés. Clar, l'objectiu era carregar-se la pàgina. I jo vaig agafar i vaig dir, escolta, 1, no us ho carregareu, 2, me n'aprofitaré. En el sentit de dir, si jo ara d'alguna manera vull vehicular ingressos, publicitar-los, podré fer-ho. Perdona, no hem parlat del tema, suposo que per posar en context una mica el tema, qui té a veure l'Alba Vergés i qui té a veure Esquerra Republicana en aquest àmbit? Perquè dius que ells demanen a Esquerra Republicana que ho tanquin, etc. Qui té a veure aquest tema? Segons ells, molt. A la realitat, res. És a dir, jo és una cosa... Jo sempre he fet la broma i he dit que l'oficina d'Igualada News pràcticament era el lavabo. Que aprofitava l'hora d'anar al lavabo per veure què hi havia, si hi havia alguna cosa que podia penjar. L'oficina de la bona vida, també. Que no és cert, tampoc. Però no, vull dir, era una cosa meva absolutament personal que feia... Jo hi ha hagut vegades que he estat una setmana i mitja sense publicar res.
perquè estava de vacances. Perquè no obria el compte i ja està, no? Perquè, bueno, si no m'anava bé publicar, no publicava. Per tant, ha sigut una cosa sempre merament personal. I per això, quan li van demanar explicacions a Esquerra, va ser com, em va semblar una mica fora de lloc i que picaven pals on no tocava. Molt bé, Joan. Ara el Mateu parlarà després d'una estona de la seva xapa, d'acord? Parlem de xafarderies i et trauré un petit tema, també no està també Igualada News, per seguir-ne parlant una miqueta més, ja que crec que és l'actualitat més gran que tens ara en aquest tema així públic. Sí. També tenim, m'agradaria saber que, bueno, ja aprofitem, no?, una miqueta, que tens un pròxim projecte que has començat fa res, no? Sí, efectivament. Si ho vols explicar. No ets competència, per tant, t'ho deixem explicar, perquè tens un altre Genial. estil, no?, del teu programa té un altre... Pot ser cooperació, ja en parlarem. Pot ser cooperació, exacte. Ja en Pot ser parlarem. cooperació, sí, sí. Sí, bueno, jo crec que forma part de la fase de desvirtualització d'Igualada News. No? Jo estava molt limitat a el que feia, perquè si no volia dir qui era, doncs tampoc podia ficar la meva cara al meu nom, i alhora, i en el moment doncs, que puc fer-ho, això m'obre molts camps nous, no? I moltes maneres diferents de comunicar i innovar. Doncs quin és aquest pròxim projecte? Explica'ns-el. Un podcast. Hem fet, amb 4 amics, hem creat un podcast que es diu Zona 6, que serà quinzenal, cada 15 dies. Molt bé. I volem fer una primera temporada. Comencem aquesta setmana fins a finals de juny, més o menys. I volem riure, divertir-nos, parlar d'actualitat. Hi ha seccions on parlem de l'oci nocturn d'Igualada, on sortim al carrer i parlem amb la gent. Una cosa així bastant diversa. I portem també un entrevistat i el fem, amb les diferents seccions, el fem interaccionar i li fem alguna pregunta, però l'objectiu és passar-nos-ho bé. Al final, que jo crec que és el principal objectiu d'un podcast, no? Sí, passar-t'ho bé, si després a la gent li agrada i ho escolta, genial. Millor, i si no ens escoltarà la nostra mare, perquè de moment, Déu-n'hi-do, però és el perquè ho fem, no? És per passar-ho bé. Totalment. Molt bé, Joan, molt gràcies. Ara ve la xapa del Mateu, d'acord? Que parlem de xafarderies. Parem un momentet, omplim el got. Bueno, l'ompliré jo, perquè soc l'únic que s'acaba la cervesa. Vaja. I això que tinc ressaca, Opa, abans has dit que no, ho has dit que t'han dubtat. Ja, ara ja dic que sí, ara ja puc dir que sí. Ara ja es pot dir. Bueno, nois, en general, com els humans, tenim la necessitat d'estar informats, no? De conèixer del nostre entorn, de saber la necessitat. I jo imagino que sempre ha sigut així, no? I ha sigut la nostra forma d'aprendre com fan les coses els altres, com ens agrada actuar, com no ens agrada, quins són els nostres principis morals, una mica tot. I per informar-nos hi ha diferents canals, no? Aquí al banc del poble, al banc de seure, no al banc de tal, els avis s'ajunten quan fa bon temps a la tarda i es fiquen a xerrar i això és l'informatiu del poble, no? Aquest s'ha comprat allò, l'altre li han fotut un no sé quantos, tal. Però, bueno, és al final una informació que penso que és una mica bombolla, no? Perquè com s'acaben les mateixes opinions amb els mateixos mitjans contrastant entre si. I em sembla que segons com pot ser una mica limitant, no? Centrar-te en aquestes bombolles. I pot ser el banc amb els avis, o pot ser el mateix bar de sempre, o pot ser la taula familiar. El mateix telenotícies que sempre porten una escala, no entenc? Si vine sempre el mateix telenotícies, t'estàs perdent notícies d'altres punts de vista. Exacte. No? Que això pot passar molt, fins i tot aquí a Catalunya amb TV3 o a Madrid amb altres telenotícies, no? La natura. Doncs això, no? Que és portar-ho a petita escala o portar-ho a gran escala. Estic d'acord. Total. I ara amb els canals digitals, no? Sembla que hi ha com molta varietat, no? Les notícies de la tele, que són un punt, no? Que segons quina miris és una cosa, segons quina miris una altra, a la ràdio el mateix. Després hi ha Twitter, que sembla que és com la democratització de les opinions generals. Però Twitter és una barra del bar a les 5 del matí. O sigui, allà la gent va, no diré a vomitar, però... O sigui, ningú està feliç a Twitter, fixeu-vos-hi. Tothom està plorant. Tothom entra a rajar, a fer hater, a... Si tu pots fer un comentari dient hòstia, estic molt content, he tret un 9 a la meva tesis doctoral i t'entrarà un tio dient, insultant-te. Doncs per què no has tret un 10, imbècil? Jo ma mare té Twitter i em fa molta gràcia perquè ma mare és més hater al Twitter que a la vida real, o sigui que és tal qual així. És molt fort, jo no ho entenc. Perquè com a idea és brutal, perquè en plan, no hi ha un mitjà polititzat darrere, però al final, bueno... Tot això. Després també el tema del Virreal, em sembla superinteressant com a xafarderia informar-te del teu cercle, no? Del rotllo. La gent al final allà publica com per saber dels altres, no per el contingut que generes tu mateix. Tal qual, o sigui... Admeto que me l'he desinstal·lat. Instal·lat, Sí, perquè arribava un moment que era com la pressió aquesta de pum, la notificació.
tal. I entrava a l'aplicació i era com un, ostres, o sigui, si jo no penjo el que estic fent a la meva vida... No veure dels altres. No puc veure dels altres. Hòstia, és que potser porto 3 dies que m'enganxa al sofà la notificació, saps? No val la pena. O entrava, la feia, i al cap de 2 hores canviava, no m'havia donat temps a veure-ho tot, i vaig dir, és igual, tinc moltes xarxes socials, no em puc assumir una més. És Però igual. realment és el tema de ser Virreal i el nom no pot ser més equivocat, perquè en cap moment és Virreal. O sigui, molt poca gent penja allò que està fent, realment. Sempre ho maquilles, no? Jo Sempre crec que ho sempre maquilles, a la que fas Maxi. una foto estàs modificant com és una situació. Vull dir, Al principi, quan hi havia menys gent al Virreal, jo recordo sí veure imatges més en plan al llit o així, amb tota la papada, Sí. no? Però ara que ja la gent comença a tenir molts seguidors, la gent, ja no, tio, no em veus cap de foto la papada, així. Jo O sigui que n'hi ha gent cagant, Gent molta gent cagant, cagant. però cagant mola. Gent al llit hi ha bastantes, Al allò llit que et hi ha lleves al matí... Sí, però, arreglat. però molt bé, molt arreglat. Sí, l'habitació arreglada, Sí, el gat ben ficat als peus del llit... Com a les pel·lis, Vull dir, saps? exacte. Maquillada o tu ben pentinat, saps? Vull dir, no. A mi ens anem una mica del tema, però m'agrada la idea de que hi ha gent que em diu hòstia, jo no m'agrada el Virreal perquè sempre estic treballant. I és en plan, tio, no és que no t'agrada el Virreal, és que no t'agrada la teva vida. No t'agrada la teva vida Ara, real. I té un punt de self-awareness, no? De dir, hòstia, és que realment hi dedico moltes hores a això, tal no? I qual. la probabilitat de que et toqui allà és molt Comença a gran, plantejar, Sí, no? sí. Si no t'agrada el que estàs fent. Sempre t'agafa la notificació treballant? no? Por algo serà. Per què? Bueno, en general, no, la diversitat d'opinió és riquesa de pensament, però, no, el que dèiem abans, no, que quan tu ets emissor d'un missatge el que fas és transformar un fet a paraules, per tant hi ha aquesta transformació, que hi ha aquest decalatge, que sempre no, hi ha un marge d'error, i tu com a receptor que interpretes aquest missatge, també des de la teva subjectivitat, també el tergiverses, no? Llavors del que passa, el que es diu, el que s'entén, sempre hi ha com aquest canvi que s'ha de tenir conscient, no? Bueno, i sempre hi ha els biaixos, no? Que és el de selecció, el de confirmació... És a dir, a tu et poden dir 15 notícies sobre un tema, que si n'hi ha 4 que a tu t'interessen perquè són les que reafirmen les teves opinions i les teves percepcions del món, són amb les que et quedaràs i són les que reproduiràs i explicaràs. Les altres, que potser contradeien pensaments que tu tens, o les ignores, o les oblides, o no t'interessen, per tant. Però és una tasca Malgrat a educativa, vegades estar crec. exposats a tota la informació, tot i així seguim seleccionant aquella que ens És una interessa. tasca educativa, crec que per tenir una visió més objectiva, llegir les altres, també. Saps? Perquè crec que... Jo ho dic moltes vegades, jo m'ho porto al meu camp de prendre decisions, saps? Jo tinc, quan haig de prendre una decisió important a la meva vida, jo tinc els meus 4 o 5 amics de més confiança, no?, que no s'assemblen en res. I jo sempre ho dic, jo aquesta visió li porto a un amic, li porto a l'altre, li porto a l'altre, i un em dirà, sí, tira't pel pont, l'altre em dirà, no, tio, no et tiris pel pont, l'altre em dirà, bueno, tira't, però abans mira si hi ha aigua, i l'altre aniran fent així, saps? I llavors tu has d'agafar una miqueta de tot, no? Sí. Doncs el mateix penso que ha de ser amb les notícies, perquè si no, és el que dius, t'estàs autoenganyant tranquil·lament, saps? Sí. És heavy. O no alterant, o no t'estàs alterant, d'aquesta manera, Sí. també t'ho dic. No, perquè és important estar informat, no? La informació diríem que és poder, que és coneixement, però també jo trobo que hi ha gent que s'acaba com entrant en un cercle viciós de sobreinformació i que crea com una realitat molt forta sobre aquella cosa, no? Per exemple, no vull ficar noms, no? Però hi ha persones a la meva vida que tot el dia em parlen d'allò i dels polítics i no sé quant, i són com viciós, no? Del rotllo, no? Com separa una mica de la teva realitat a vegades. No sé si us ha passat alguna vegada. Bueno, sí, gent que té més obsessions potser amb unes temàtiques, perquè a part del seu hobby resulta que també és la seva feina i tot el cercle d'amistats que té pràcticament està basat en allò. Aleshores potser els hi costa sortir... I el mòbil no ajuda, crec. No? El mòbil no ajuda, el fet de totes les notícies immediatament. Jo ho deia pensant en gent gran, de moda que estan a casa tot el dia, notícies dolentes, i s'ha mort... Com que al final, gent sola, gran, mirant la tele, es crea allà un caldo de Sí, cultiu les notícies no són bones, normalment, a la tele. No. bastant dur, tio. Bueno, també volia fer una altra observació. Perdona. L'ibuprofeno. L'ibuprofeno. L'ibuprofeno de Hòstia, la no t'has ressaca. agafat la birra? No me l'he agafat perquè, com he dit, tinc ressaca i no vull una altra birra. Que m'he d'anar a dinar, tinc un dinar familiar i no vull animar-me tant. M'agradaria comentar a veure què en penseu de la política com a vegades com un reality show. Vale? És a dir, com té la mateixa estructura, no? Comparteixen canals amb el que seria un Sálvame o tal, i sí que té una aplicació més forta en la realitat, no? Vull dir que té un punt d'importància perquè al final la gent que governa prenen decisions sobre les nostres vides,
però té també com tota una part paral·lela que és salseo, performance, entreteniment, debats de veure qui ha deixat malament a l'altre, que per mi contamina el que és la política en si mateix, no? Que és prendre bones decisions, ètiques, morals i que serveixin per la societat. O sigui, com d'important creieu que és aquest salseo polític i com s'hauria de fer? Perquè... Escoltem el Joan, que és el polític. és el politòleg. No, és el que se li diu la política espectacle. Una mica, no? Que a part del que coneixem com a política, de la gestió pública i tal, doncs després hi ha la part aquesta que existeix i que les xarxes tampoc ajuden, perquè quan dos polítics interaccionen amb Twitter a vegades i es piquen i s'intenten fer zasques entre ells, o sigui, el zasca què és? No? La mediatització d'una resposta a l'altra, d'una resposta bona segurament, però és anar a buscar aquest punt de, no dir d'humiliació, però sí de mediatitzar el que és la política, perquè al final et dona, no diré fama, però sí que et dona reconeixement, més gent et coneix i al final suposo que la intenció és traslladar un vots. El que no sé si està demostrat si aquesta sobreexposició mediàtica al final s'acaba traslladant. A Ciutadans no li ha anat gaire bé. I mira que a nivell del món mediàtic s'ho han intentat currar bastant i no els ha anat gaire bé. Però sí que és veritat que... Bueno, és veritat, jo no en tinc ni puta idea, però com... Però Vox sí, per segurament exemple. que molta gent votarà algú més per la sensació que li ha generat que per el que ha fet o el que ha dit. No? Clar, però per mi aquest món és molt educatiu, també. Jo ja soc del món de l'educació i, per tant, per mi, aquest punt crític hi ha de ser i s'ha de tenir. Penso que si tu estàs votant algú perquè ha fet un zasca o perquè ha fet això, que és l'objectiu d'aquesta gent, és acceptar que la gent que t'està votant té un baix nivell cultural, perquè vol dir que no està parant-se a mirar les teves polítiques, no està parant-se a mirar què li beneficia o què no de les teves polítiques, no? Segurament t'està votant perquè li agrada com surts a la tele, o el que dius a la tele, no? Hòstia, crec que hauríem de anar una mica més enllà, no? Però o sigui, tu creus que, per exemple, no? T'ho imagina't que Lola treu una exclusiva, m'invento, de que tal polític ho ha deixat amb la seva parella i se l'ha vist amb un altre polític o amb un cantant de vacances, m'invento, a Grècia. Tu creus que el fet que aquesta notícia sigui rellevant i se'n parli, això es trasllada en vots, al final? O sigui, aleshores, la necessitat quina és? El pur morbo. Per això, però el pur morbo sí que s'emporta, es trasllada en vots, no? Perquè arribes a més gent, entenc. Però en què hauria de condicionar que tal polític ho hagi deixat amb la seva parella? El que hauria no passa, però normalment la persona que està al govern ha de tenir parella, ha de tenir 2 fills, fins ara no podia ser homosexual, estic segur que s'han limitat 1000 coses aquestes, no? Per tant, sí, jo crec que per desgràcia passa això. De vendre diaris, no? I que ens interessa... Totalment. Aviam, hi ha un altre punt que jo m'hi trobo bastant, no és del que em senti orgullós, però com l'escepticisme, l'equidistància i la neutralitat. Vale? La contra és que quan tu et mantens neutral apoyes a la majoria o al més fort, no? Una cosa que no ens interessa, i el pro és la situació de pau mental de desvincular-se de la vibració de les injustícies, la por i el caos. Llavors, sabent que en realitat, com la història ens ha provat que el caos seguirà succeint, les injustícies seguiran sent, i tot això, com trobem l'equilibri entre involucrar-nos en política i en debats i en causes socials i tot això, i tornar-se boig de dir com la meva vida és... No? Jo penso, si m'hi volqués tota l'energia en això, no ho podria gestionar. Llavors, com creieu que... Bueno, jo crec que és fins a quin punt estàs disposat a dedicar-hi una part del temps lliure. No? Perquè al final estar votant cada 4 anys no n'hi ha suficient moltes vegades, i si tens la capacitat de dedicar-hi una part del teu temps, digue-li activisme, digue-li militància de qualsevol tipus, no és dir, ostres, estic disposat a fer aquest pas més enllà i donar més temps per lluitar per allò crec, o amb el vot cada 4 anys ja n'hi ha suficient. Clar, què passa? Molta gent té la percepció aquesta de és que votant no n'hi ha prou, o hi ha gent que es pensa que votant cada 4 anys els que pensen com tu, doncs aquestes persones ja s'encarregaran de lluitar per les causes justes i nobles que tu també defenses. Jo crec que és escollir un bàndol o altre. Jo personalment soc molt més del bàndol de la militància, de dir, ostres, implica't... La política és del poble, no? Exacte, lluita, etc. Però també suposa dedicar una part del temps lliure i has d'estar disposat, òbviament. Jo soc una persona, o sigui, jo he estat lligat a la política durant uns anys i jo crec que la política és poc fidel. D'acord? I llavors, com que em considero una persona bastant fidel i bastant de les meves idees, crec que la política és molt camaleònica
i llavors s'adapta molt a la situació del país, molt a la situació que convé a cada partit, molt als pactes que hi poden haver, i em sap greu dir-ho, però molt a quedar-me una cadira que m'interessa quedar-me, no? I com que és poc fidel o tinc aquesta sensació, o a mi he tingut aquesta experiència amb la política, fa que perdi o hagi perdut molt d'aquestes ganes d'involucrar-me en la política, d'acord? Jo ho entenc que sigui així, al final quan t'hi dediques i quan hi ha alguns punts que t'obliguen a fer aquestes coses, no? O es poden donar a terme, però prefereixo no tornar-me boig i tenir algunes desil·lusions o tenir-les en un altre àmbit. Com bé diu el Joan, és el temps lliure, saps? I el meu temps lliure el vull dedicar a coses que m'aportin coses guais i que en moments divertits, no algunes excepcions que si és la teva feina les entenc que les hagis de patir, però si no, en el meu cas, no cal. Creus que és cruel la política? Molt. Crec que és molt cruel. Estic d'acord. Jo penso que, clar, per arribar a dalt de tot d'un partit polític t'has d'haver fotut colzes amb molta gent que també vol estar on estàs tu. Jo penso que en qualsevol lloc, si vols arribar a dalt, has de fotre colzes, has de tenir sort i has de tenir morro. El que no crec és d'aixafar i ja està. El que passa és que per arribar a dalt a la política... Ja, tio, però si vols guanyar una carrera has d'arribar al primer. Tu pots tenir aquests cal aixafar els principis, altres. però és que el del teu costat potser no. Totalment. I el del costat sí que està disposat a Totalment. aixafar-te. I tu no, i per tant... Acabes aixafat. Acabes aixafat. Això què vol dir? Que puja el que no és més noble? No. Per dir-ho així? Bueno, No ho sabem. crec que depèn molt també de l'espai polític, eh? Exacte. O sigui, hi ha espais i espais. Sí. Per exemple, estic segur que dins del Partit Popular allò deu ser una guerra de poders, de clans... Segur, però a qualsevol espectacular. partit, jo crec, i em sap greu dir-ho, però ara mateix tenim un president de la Generalitat, no?, que es diu Pere Aragonès, i que aquest Pere Aragonès era president de la Joventut d'Esquerra Republicana, o el portaveu en la seva època, no? Per tant, una persona activista, una persona independentista, una persona que anava a muerte, no? I la seva postura que està tenint actualment a davant del govern, estic segur que no és la mateixa que ell amb 18 anys, quan era portaveu, hagués fet o hagués pensat que faria en una actualitat, no? Per tant, què ha fet aquesta persona? Doncs adaptar-se a la situació que està vivint al país. Tampoc la percepció de realitat que tens segurament amb 20 anys és la mateixa que tens Totalment amb 40. d'acord, totalment d'acord. Fins i tot de lo que és dels d'acord. poders, com s'anivellen els uns dels altres, Però hi ha un marge. n'ets més conscient quan estàs a Però dalt. hi ha un marge, no? I llavors jo el meu pensament és amb 20 anys dir, hòstia, no vaig demanar algunes coses que sé que segurament no podré fer si jo fos president de Catalunya, no? Per tant, crec que és empatitzar. Però bueno, la meva visió és molt crítica i molt extremista potser en algun àmbit i no tinc per què... O sigui, no s'ha de compartir, segurament és la meva i segurament em deixo molts àmbits que no conec, però és aquesta. Bueno, la idea de que està allà dalt però no ho decideix tot ell. Tampoc. Exacte, És un segurament, equip i nosaltres ens pensem que si no... que és una Los favoritos de estratègia Midas. Los favoritos de Midas és una pel·li que hi ha a Netflix que és molt bona, on és una sèrie de 5 capítols, molt bona, on es veu que la gent que està al poder mana poc. Això cada cop crec que més gent és conscient de dir aquell que tu veus que es fica davant la tele a fer la roda de premsa i que parla davant del faristol, mana, però menys el El Rajoy no manava una merda, jo crec. Exacte. Em sembla que manava poquíssim el pobre, tio. No, i a darrere hi ha interessos I empresarials, etcètera. econòmics, judicials, vull dir, i més a l'estat espanyol, que sabem que funciona com funciona i els poders fàctics tenen molt poder. I l'hòstia al cap de ser un president així Bo. a nivell de treballar 24/7 Ha de ser de per horrible. vida, no? En plan, no pots dir plego i de cop tothom s'oblida. Ha de ser molt complicat. Sí, de fet, seria interessant parlar amb les parelles d'aquesta gent. Ja. Perquè molts són pares, molts tenen fills, i la criança, en teoria, et dedica moltes hores a la teva vida, i són persones que saben que la seva parella no pot dedicar aquestes hores. Bueno, l'índex de divorci deu ser alt. A mi em sembla. Després d'acabar els mandats, crec jo. També pot Durant ser. els mandats segurament deu ser més baix de lo normal, També pot perquè ser. no interessa tampoc, no?, que se't divorciï el president. Escolta, Joan, abans et volia colar una pregunta, vale, que no t'he pogut colar i aprofitant que pel Mateu, la xapa del Mateu és de xafarderies, val, volia preguntar-te si tu creus que Igualada News treu moltes xafarderies o no. Perquè molts dels posts que penja Igualada News, d'acord, són de containers cremats, són de baralles al carrer, són una miqueta de GTA San Andreas a Igualada, Sí. no? Creus que la gent s'agafa això també? O li interessa això? Com que fa? Va. Jo crec que interessar sí que interessa, perquè al final veure una baralla a tothom li agrada, però tampoc crec que sigui una notícia de qualitat. O sigui, jo al final, com a administrador d'Igualada News, moltes vegades tinc el temps que tinc per crear contingut, que moltes vegades és poc, i per tant jo també sóc conscient que moltes vegades tiro del contingut, no et diré fàcil, però que a mi em suposa menys temps de creació. Aleshores, si jo tinc un vídeo
jo ja no he de fer un text redactant, jo ja no he de fer un tuit on fer captura, és més fàcil. Allò s'explica sol, no? S'explica sol. T'ho dic perquè, personalment, hi va haver un dia que vas penjar un post on hi havia, no sé si el saps, aquest post, o te'n recordes d'aquest moment, o te'n vas anar a compte. Hi ha quasi 900 publicacions. Sí, no, tranquil·la, aquesta te'n recordaràs, jo crec. Va ser un cop de puny al carrer. Val? Em sembla que era el carrer que hi ha al costat de la plaça de la Creu, o per allà. Val? No era una... No, era un cop de puny. Era un cop de puny, i tots els tios un cop de puny i marxaven. Ja no passava res més, no? Hòstia, no el recordo. I jo vaig fer-te un comentari en aquest post. I et vaig posar que a mi no em semblava just que pengessis aquest tipus de post, perquè posaven a mal lloc la ciutat. I crec que aquell post, per exemple, on tu demostraves un cop de puny al mig del carrer, com posava la ciutat una miqueta en plan, o donava peu a que la gent estigués insegura a la ciutat, no? Perquè mostra aquest punt d'inseguretat a la ciutat, no? I que jo trobava proporcional a un cop de puny al mig del carrer que una parella que s'està fotent un petó. Val? I que no pensàvem el post de, hòstia, una parella s'està fent un petó, i en canvi sí el d'un cop de puny al mig del carrer, no? Perquè era un cop de puny només, ja sigués, hòstia, una gran baralla i 200 persones t'ho hagués comprat, però un simple cop de puny. Vaig veure que alguna publicació després, algun comentari més anava amb la meva línia, no? I després aquest post es va quedar eliminat. No sé si la gent el va denunciar o vas decidir treure-ho tu, però va quedar eliminat. Crec que me'l van denunciar. Te'l van denunciar. I jo et vull preguntar això, simplement. Creus que... o per què penges aquest tipus de contingut? I si creus, o si ets conscient que això fa que la ciutat sigui menys insegura? O sigui, jo he anat O senti calibrant... menys insegura, Sí, en aquest jo he anat calibrant el contingut, i això sí que ho puc reconèixer públicament. Jo sí que hi va haver un moment que, per exemple, em vaig donar compte que penjava molts contenidors cremats. I va arribar un dia que vaig fer la reflexió també a través d'àudios comentaris i vaig pensar... Avui mateix l'has penjat un, crec. No, però en aquest cas era un cotxe. Vale, era un O cotxe. sigui, tinc la conversa amb el noi i jo li vaig preguntar. Sí. Ella em va enviar tal, i em va dir un cotxe cremat. I hi havia uns contenidors al darrere. Li vaig dir, és un cotxe o és un contenidor? Si és un contenidor, no el penjaré. Sí. Perquè el contenidor cremat, a veure, tampoc és que passi cada dia, però no un cotxe sí que em sembla més heavy. Sí, no, em sembla perfectament. I em va enviar una foto del cotxe calcinat, després que els bombers haguessin anat, i vaig dir, vale, d'acord, és un cotxe, el puc penjar. Contenidors cremats, pocs, perquè sí que és cert que va arribar un moment que jo vaig fer la reflexió i vaig dir, ostres, noticiablement un contenidor cremat. O sigui, no porta res de valor. I quan ja n'has penjat 10 o 15, és un o mas, o sigui, no té realment rellevància. I realment estàs afavorint a crear un clima d'inseguretat, si no... I llavors vaig dir, no ho sé, davant del dubte, prefereixo no seguir penjant. Qui crema contenidors? Jo crec que hi ha un piròman, no? És com polític o és Jo crec que... vandalisme? Jo crec que deu ser, o són xavals joves per fer-se els graciosos, o un piròman que li agrada el foc. Però no ho sé. No sé si els Mossos aquí a Igualada deuen tenir... És cert que ja no n'hi ha tants, de contenidors cremats. Fa un temps hi havia més. Sí. Però no sé. Però m'agrada la teva reflexió perquè sí que és cert que jo hi va haver un moment que vaig pensar i vaig dir, ostres, el contingut que estàs penjant és rellevant, val la pena. Incendia que hi hagi un clima que no és interessant. Insegur, Igualada, que jo crec que Igualada, més enllà que comença a ser una ciutat gran, cada vegada una mica més gran, no? Sí. I que, evidentment, hi ha coses com a totes les ciutats, no? Crec que no hem de fomentar aquesta inseguretat. Crec que l'hem de denunciar, però no fomentar-la. No? I a mi em sembla molt bé que tu com a mitjà de comunicació principal a Igualada, bueno, mitjà, perdona, no, pàgina d'informació a Igualada... Perquè no tinc els recursos per convertir-lo en mitjà, sí. Per tant, simplement pàgina d'informació a Igualada, crec que ho fas molt bé denunciar-ho, però sí que és veritat que aquest barem aquell dia jo no ho vaig trobar-lo adequat, perquè, hòstia, era un simple cop de puny, saps? Si hem de denunciar tots els cops de puny que podem trobar a la ciutat d'Igualada, podem fer sentir que la gent està insegura i que tots els tenia cops de puny, i no, també hi ha molts petons al carrer, saps? I avui diumenge al matí n'hauria de penjar 10, segurament. Exacte, segur. I no ho faré. Segur. No, però crec que és una reflexió interessant i l'agraeixo, perquè també la vaig tenir en el seu moment. I, bueno, és anar calibrant el contingut. Al final, estar sol a vegades té avantatges i també té desavantatges, no? Que és que si t'estàs equivocant molt, no tens ningú que estigui col·laborant amb tu que et digui, ei, això cap aquí no. Per tant, t'has de recolzar d'amics, de família, que et puguin dir, escolta, crec que això no ho hauries d'haver penjat, no ho hauries de penjar. Ara, per exemple, venen les eleccions municipals, potser em ve més de gust penjar una mica més de contingut polític. Totalment, es presenta aquest candidat, tal, perquè és un moment rellevant en informació política. Però bueno, anar calibrant i anar buscant l'encert. Ara, per exemple, intentar fer un podcast, a veure si a la gent li agrada i a veure si funciona. Però has dit en un moment que com publicar aquestes coses és com fomentar-les? Jo tampoc estic d'acord. No, però penso que tu el que fas és... Perdona, no, és que no hi estic d'acord. Jo crec que sí que les fomentes, perquè o almenys fa sentir la gent insegura a la ciutat. No, o sigui, jo crec que aquí entra
justament la visió de l'oient, no? De la gent que estigui educada, si ell evidentment no està fent cap discurs que sigui racista o xenòfob o tal, ell té el dret de dir, hòstia, ha passat això, tinc ganes de compartir-ho. És més la gent que ha de saber llegir que si tu veus que estan cremant containers o estan donant cops de puny, tu no és el que vols fer, és el que no vols fer, no? Llavors, com tampoc a mi em sembla... Bueno, jo penso que és el que diu, no? Quan n'hi ha un, doncs potser sí que és una cosa important, no? Però si n'hagués de penjar avui 10, tampoc ho trobo... Per la rellevància i crear un clima que potser no és el que ens interessa a tots. Penso que al final, bueno, ensenyar aquestes coses pot portar a tenir una visió equivocada de la nostra ciutat, penso jo. Però bueno, de totes maneres entenc que ho facis i has aconseguit una xarxa de comunicació bestial i que té molt èxit. Per tant, malament no ho deus estar fent, no? Simplement era una aportació que jo crec que vaig tenir en aquell moment, una reflexió, i te la volia donar ara que et tinc aquí. Perquè només ens veiem fent prèvies al Camp Nou. Exacte, fent prèvies al Camp Nou, allà al parc, que sí que ens veiem. Allà sí que ens veiem. També condiciona el També tipus de conversa. Exacte, sí. No, Marta, perdó, Mateu, que t'he tacat aquí en aquest moment, t'he entrat a la conversa, a donar-te les gràcies per la reflexió, per la teva xapa. Un plaer, com sempre. I anem ja acabant, vale, Joan? Hem preparat un petit joc, d'acord, de 5 preguntes. Som-hi. El Pol va fer 2 punts, el 3 en va fer 3, crec. Per tant, a veure quan... Només en va fer 2, el Pol. Sí, el Pol només en va fer 2. De què són? Són preguntes de cultura general. De la comarca, de la ciutat. Ja veuràs. La primera és quants seguidors tens ara mateix a Igualada News, a veure si ho saps. Et dono 4 opcions. Vale. Més o menys. 17.000, Sí? 29.000, Sí? 35.000 Sí? o 26. 26.700. Hòstia, i l'ha clavat. 26.700, sí senyor. Molt bé, tio, molt bé, sí senyor. Ojo, Ojo, Sí, sí. Com els has guanyat aquests seguidors? Amb constància. Sí? Amb constància. Res de buscar que et comparteixin, no, constància. No, de fet, aquí a Igualada tampoc podria recórrer molta gent perquè ho compartissin. Ets el compte amb més seguidors, Ho he buscat i de llarg el que més, Informatiu, però hi ha gent de la comarca que té més seguidors per si sol. Sí, evidentment. Sí, com a personalitat, sí. Em refereixo a informatiu o grup o coses així, és el que més. No sé si Infonoia a Facebook, dubto. Infonoia a Facebook ho petava molt. Ho peta fort, però em sembla que sí que és el... Però no arriba als 26 segur, crec. No. Tu els teus tuits... Bueno, un punt. Molt bé. Un punt, sí. Anem bé. Els teus tuits solen ser de política, del Barça o de les calmes que tens de fer-te una calçotada, que també n'he vist algun. Sí, vale? sovint. Del teu compactor de Twitter, val? És a dir, que em sembla que vas començar a fer-la per l'1 d'octubre o per allà, va ser dels primers tuits que vas fer. Sí. De què creus que parlaves en el teu primer tuit? Hòstia, Del Barça, de política o de calçotada? l'has anat a buscar. L'he anat a buscar. Del Barça, de política o de Ets calçotada? aquest tipus de Sí, persona. no és de l'octubre, és més endavant, però som aquest tipus de persona, sí. Pues He de dir sí. que és molt difícil buscar tuits antics. Jo no sé com s'ho fan aquests de... Hi ha un buscador automàtic de buscador? Twitter que pots filtrar per dates. Doncs no l'he trobat. no Ja passa saps res. que he hagut d'anar baixant fent scroll tota l'estona. Has baixat 10.000 tuits? 10.000 tuits, nen. Què dius? Què dius? N'he baixat molts. Igual no és Però el no és de primer, l'octubre, És que vas com fer un renew del Twitter i el tens més endavant. Pues jo dic va del Barça. Del Barça. Sí, Del Barça de política o de calçotada, t'he dit? sí, de calçotada no crec, perquè crec que era estiu. Pot ser? Eren per les èpoques, no. Era per les èpoques. Hòstia, jo dic Barça. Efectivament, és del Barça Sí? i és de... Saps de quan és? De quan? De quan va venir l'Eintracht. Tinc apuntat. No, pues Doncs jo tinc apuntat que és de N'hi ha quan va venir. anterior, segur. Segur? Sí. Home, clar, de quin any és aquest tuit? Clar, això és de l'any passat, no? Clar, no pot ser. Clar, no pot ser, Doncs no jo el tinc de l'Eintracht. No t'haurà carregat més a baix. La Wikipedia. Som un podcast Som un molt ben podcast que només tenim la informat. Wikipedia. Bueno, que sàpies que el que jo he trobat és del l'Eintracht, per tant també és del Barça, per tant t'aplaudeixo. Va, vaig patir molt aquell dia. Joder, jo Va ser també hi un era. dia complicadet. I va ser molt fort, allò, Allò va ser molt fort. Bueno, Hagués pogut ser de calçotada perfectament, sí, jo també ho penso, perquè si és per aquesta època segur. Per tant, era això. Doncs tinc de l'Eintracht, no sé per què, no em baixava més ja. I mira que ja s'estona fent scroll, no em baixava Sí, més. bueno, per arribar a Que l'Eintracht sàpigues vas que, estar- doncs, del primer tuit que surt al meu ordenador. Vale. Vale? Fa uns mesos Crònica Global, com he dit abans, va treure un article dedicat a tu i matant-te per les pintades del Consell Comarcal. Qui? La Crònica Global. Crònica Global. els l'espanyol. d'abans. És espanyol, això no va Sí. dir. ¿Sabes quién era el titular? Et dono 3 opcions. Va, Independentistas ensucian el patrimonio. vale? 1, 2, 3, ensucian otra vez. Ha! És bo aquest, És bo.
Joan Mangas a cara descubierta, Joan Mangas ha pillado. Ostres, estic entre els dos últims, eh? Hòstia. Va, tenint en compte que era... Jo diria cara descobierta. Segur? Sí. Hòstia, que farà el 3 de 3, perquè la 2, bueno, la 2 l'he colat. Molt bé, tio, sí senyor. Hòstia. El titular és Joan Mangas a cara descubierta. És una foto teva gegant. Increïble. Tremendo. Sí. Vinga, va. I l'última, perquè la cinquena no te la podré fer. Quina és la publicació amb més me gustes de la història? Et dono 4 opcions. De la història de totes les xarxes. de totes les xarxes. Vale? Et dono 4 opcions. Que sàpigues que tu m'has dit que tens un tuit amb més de 25.000 retuits. Sí. Ojo. Crec que seria capaç de respondre-ho sense que em donessis les Espera, opcions. perquè et dono opcions i així et faig dubtar una mica. Vale. A veure, pot fer un all-in i així fa el 5 de 5. Bueno, potser sí que dubto, eh? No, espera, que hi ha opcions xungues. La primera és Tom Holland amb una imatge amb altres Spidermans que són 3. Ah, sí. Vale? Tots mirant-se i com assenyalant-se aquell meme, saps el meme? Doncs Tom Holland així amb els altres dos. Té molts me gustes. Un nou que volia fer el World Record És veritat. que en té moltíssims, també. Molt heavy aquell ou. Aquell ou és molt heavy. És que jo quan ho buscat no m'ho esperava gens. A l'ou aquell, sí. Cristiano Ronaldo jo l'he ficat. jugant a escacs amb Leo Messi, amb una foto de tenir Louis Vuitton. Jo no l'he Patrocinant vist, el Mundial. Increïble. Sí. Era la promo del Mundial, que al maletí de sota hi havia la Copa del Món. Molt top, sí. I Messi amb la Copa del Món. Vale? És a dir, que tinc aquestes 4 i a veure si saps quina és aquesta. L'ou que vol fer el World Record, el Tom Holland amb els altres 3 Spidermans, el Cristiano Ronaldo jugant a sacs amb Messi i el Messi amb la Copa del Món. Et respondré i et diré perquè la sé. És el Messi amb la Copa del Món, Sí? i sé que ho és, perquè hi va haver un moment que es parlava de que podia ser la foto amb més me gustes del món i vaig anar a treure el like de la foto de l'ou per ficar-la a la Copa del Món. Això també ho vaig fer jo, això també ho vaig fer jo. Sí. Ho ha de guanyar tot, aquest home. És fidelitat, tio. És molta fidelitat, exacte. I fer Però es likes veu als un comentaris de l'ou on la gent incentivava a treure els likes de la publicació. Jo vaig fer exactament el mateix, jo sé que en Messi estava com molt a prop i l'ou guanyava. L'ou guanyava. l'ou guanyava. I vam vaig anar a treure el meu me gusta de l'ou i li vaig fotre al Messi. O sigui, es va crear un moment a comentaris del rotllo, aneu a l'ou... Saps quants me gustes té? A l'ou. No, el Messi, amb aquella foto. 75.445.000. La meva foto amb més me gustes que és Noria 200. Tenim la dada de quants me gustes li van baixar l'ou. No, però tinc les dades. Quants me gustes té l'ou, que és 60 milions. O sigui, em va baixar uns quants, jo crec, Jo crec que sí que Devia m'ho baixar segur. milions, Sí. Un parell de milions potser va baixar. Doncs molt bé, Joan. 4 de 4, tio. Felicitats, Em sembla que ja de moment va en primera posició, segur. Hi ha panera, hi ha pernil o alguna cosa. És un tros de fuet. No, però quan fem el nostre centenari de programes i ho fem a l'Ateneu, vindràs com a convidat. Ah, clar, és veritat. Genial. Exacte. Vale, doncs... Bueno, Joan, moltes gràcies. Fins aquí. Crec que ha estat super bona la conversa. Espero que t'hagis estat còmode. Sí, profitosa, us agraeixo que m'hagueu convidat. A tu per venir. Aquí a conversar sota l'olivera. Sí. El Mateu diu que hi ha coses interessants sota les oliveres. Sí, bueno, surten reflexions. És un arbre de saviesa. Estem connectats. Sí. El gos se'ns ha escapat un moment, el Mateu ha hagut de marxar. Sí, ha sigut una entrevista una mica... Accidentada. Bueno. accidentada. Oh, the river riding by the